Eleccions parlamentàries a Rússia el passat 4 de desembre. El partit de Vladimir Putin, Rússia Unida, obté la victòria mantenint-se així una legislatura més en el poder. El cas es complica pel creuament d'acusacions entre els diferents actors implicats. Per una banda, els observadors internacionals, Estats Units i la ONG russa Golos acusen el govern rus de cometre frau en les eleccions. Per la seva banda, el govern rus acusa els Estats Units d'instigar i fins i tot de financiar aquestes acusacions. I què diu el poble rus? Doncs va sortir al carrer 6 dies després en contra del frau electoral en la manifestació més gran que ha vist el país en els últims 25 anys. Rússia va celebrar eleccions legislatives el passat 6 de desembre. El partit de Vladimir Putin i Dmitri Medvedev, Rússia Unida, es manté al poder per una legislatura més, tot i perdre la majoria absoluta al quedar-se amb 238 escons dels 450 que es disputaven, uns 15 milions de vots menys. Els segueixen el Partit Comunista, els ultranacionalistes i els liberals. El cas es complica per les diferents veus que acusen de frau al partit de Putin, així com d'atacs informàtics a col·lectius i mitjans d'informació contraris al govern. És el cas de la ONG Golos, creada amb l'objectiu de supervisar els processos electorals del país i que és una de les veus que denuncia el frau electoral. A aquesta ONG es sumen els partits opositors, els observadors internacionals, però, sobretot, el govern d'Estats Units, que a través de Hillary Clinton assegura que les eleccions russes no han estat ni lliures ni justes. Més radical és el líder de l'oposició, John McCain, a través de Twitter, on li diu al seu estimat Vlad que la primavera àrab es trasllada a Rússia. A tot això, el govern rus respon acusant els Estats Units d'instigar i de financiar les acusacions de frau a través de Golos i d'altres canals. Però quina ha estat la resposta popular als resultats electorals? Doncs el poble rus va sortir al carrer 6 dies després per manifestar el seu rebuig al frau electoral, que consideren un fet, en la major manifestació que ha viscut el país des de la seva democratització ara fa 20 anys. Les imatges corresponen a Moscou, si bé es van reproduir a totes les ciutats del país. Protestes pacífiques, tot i que en algunes ciutats es van reprimir argumentant que no tenien permís per dur-se a terme. Cal entendre el descontent popular d'una societat que ha viscut un canvi radical de sistema polític i econòmic sense cap garantia de protecció social. Fet que ha propiciat uns alts índexs de corrupció i l'entrada de les màfies en mercats vitals com el dels medicaments. Pocs dies després de les protestes, matemàtics russos han demostrat el frau electoral dut a terme per Rússia Unida, basant-se en la correlació entre els vots obtinguts pel partit oficialista i les dades alterades de participació. Thank you.